El sistema judicial europeu com a ens unitari no existeix. Ara bé, tenim dos organismes, dos tribunals, un en l'àmbit penal i de garanties de drets fonamentals, que és el Tribunal Europeu de Drets Humans, i l'altre que és el Tribunal de les Comunitats Europees, que regeix sobretot amb els conflictes d'àmbit civil i mercantil. Catalunya, si arriba a ser un nou estat dins de la Unió Europea, per descomptat, que formarà part d'aquests organismes, en quant als requisits que seran imprescindibles per poder accedir a aquest estatus, hem de tenir en compte que l'actual Tractat de Maastricht de la Unió Europea exigeix que hi hagi unanimitat de tots els seus membres. Per tant, només que n'hi hagués un, en aquest cas Espanya, que fes ús del seu dret de veto, Catalunya d'entrada no tindria la possibilitat d'incorporar-s'hi. L'actual sistema judicial espanyol és obsolet. Té una estructura orgànica i una desorganització que no es poden mantenir. A nivell polític hi ha interferències contínues, però aquestes interferències he de dir que només afecten a un 1% dels casos. És a dir, la justícia espanyola funciona igual de bé o de malament que qualsevol altra democràcia europea, amb el 99% dels casos que afecten els ciutadans corrents. Això em permet dir que aquest principi bàsic del dret, de que tots som iguals davant de la llei, en principi es compleix. Sens dubte, els ciutadans és el que més pateixen, la lentitud de la justícia. Jo sempre he dit que no hi ha cap cas, per complex que sigui, que n'hi ha, que són molt complicats, cap cas que estigui justificat que duri més de 2 anys, cap. I en canvi, a la praxis ens trobem que gairebé tots els casos duren més de 2 anys. Aquesta lentitud, des del meu punt de vista, per això no s'ha de solucionar a través de crear més jutjats, posar més jutges, més fiscals, és a dir, fer una macrocefàlia dels dèficits que hi ha ara. S'ha de solucionar a través de millor organització, més rendiment i més dedicació, també, per part dels jutges i fiscals. La corrupció és un dels problemes més greus als que s'està enfrontant la societat actual, tant l'espanyola com la catalana, i evidentment la justícia, jo tinc la sensació que aquests últims mesos hi estem fent front d'una manera decidida, inclús per sorpresa pròpia, perquè la veritat és que la reacció d'alguns dels meus col·legues de professió davant dels casos de corrupció a mi m'està sorprenent i de manera satisfactòria. Però els recursos de què avui en dia disposa el sistema judicial espanyol són completament inadequats per fer front a llarg termini a aquesta xacra. En concret, qui més ha de vetllar perquè els processos contra corrupció política i financera arribin a bon termini i dins d'un plaç raonable haurien de ser els fiscals. I en el sistema espanyol els fiscals no són independents, com som els jutges, sinó que depenen jeràrquicament del fiscal general de l'Estat i per tant reben instruccions seves. I així com el fiscal general de l'Estat no es posa en res quan és un assumpte que afecta un ciutadà normal, quan és un assumpte que afecta a determinades personalitats polítiques o financeres, ja no podem dir exactament el mateix, no? I això és encara més greu si tenim en compte que el fiscal general de l'Estat el nomena el ministre de Justícia. Haurem de crear un poder judicial català perquè ara no existeix. Jo dissortadament soc un jutge espanyol que treballa a Catalunya, no soc un jutge català. Això ho haurem de crear de nou. És un repte, jo penso, molt engrescador, molt il·lusionant, perquè ens permetrà subsanar tots els dèficits i no copiar pràcticament res del sistema judicial espanyol. Per exemple, la politització. Doncs una de les maneres d'evitar-ho, aquestes interferències que abans comentàvem, és que en els jutges no ens elegeixi el Parlament, no ens elegeixi un Consell territorial del Poder Judicial, sinó que ens elegeixin la pròpia ciutadania, per exemple, a través d'eleccions lliures. Per mi, els 756 jutges que en aquests moments estem treballant a Catalunya són suficients per fer front a la càrrega de treball que hi ha, als conflictes que la societat actual dinàmica genera. El que passa és que estem absolutament desorganitzats. L'oficina judicial són com reines de taifes, completament aïllats uns dels altres, els recursos tecnològics de què disposem, per exemple, l'expedient digital, doncs no, avui en dia encara funcionem tot a base de paper, es fa un ús molt limitat de notificacions, requeriments, és a dir, de tràmits processals per via telemàtica, correus electrònics, etc. Tot això, la lentitud l'hem de solucionar millorant els mecanismes dels que ja disposem. Jo penso que no és un problema important, aquest, sincerament. La llei ja és igual per a tothom.
El que passa és que fa falta que els ciutadans s'ho creguin i que els jutges també ens ho creguem. Aquesta seria una altra situació, la dels indults. Efectivament, hauríem de derogar, per descomptat, la llei de 1870, que és una llei preconstitucional, com tothom es pot imaginar, i, per tant, fer que la figura de l'indult no existís, o que fos tan excepcional que només en casos molt reglats i en circumstàncies molt específiques i amb una resolució motivada es pogués aplicar, però per part de qui? No per part del govern. Per tenir una justícia que generi confiança en els ciutadans, jo sempre he dit que és imprescindible que ens emmirallem en aquells països que tenen una justícia amb molt de prestigi. Estic parlant bàsicament d'Alemanya, d'Anglaterra o dels països nòrdics. Allà, a diferència del sistema que seguim aquí, que és un sistema estrictament funcionarial, o sigui, tu et presentes unes oposicions i si les aproves doncs ja ets jutge tota la vida, no? Allà segueixen un sistema radicalment diferent. Allà passen, evidentment, unes proves tècnico-jurídiques molt selectives, molt importants, però exigeixen un examen psicotècnic, que aquí no ho fem, exigeixen un mínim d'edat, no es pot ser jutge en aquests països si no tens com a mínim 35 anys, una certa experiència professional en l'àmbit del treball sociojurídic, es demanen aproximadament uns 10 anys, i després fan una cosa que és molt interessant des del meu punt de vista, i és que quan un jutge o jutgessa passa tots aquests filtres, se'l nomena només per 3 anys i se'l posa en un tribunal col·legiat, és a dir, al costat de 2 companys de professió que ja tenen molta experiència. I és després, quan ha superat aquests 3 anys amb satisfacció, amb èxit, quan se'l destina a una ciutat o a un poble una mica important, perquè llavors ja pugui resoldre ell sol tots els casos. Sempre s'està dient, i jo la veritat és que no ho acabo de compartir, que falten diners al món de l'administració de justícia. Evidentment falten diners a tot arreu, sanitat, ensenyament, a tot arreu. Però es podrien fer moltes més coses que les que es fan actualment i treballar amb molta més eficàcia, eficiència i celeritat amb els recursos que ja hi ha. Per tant, no és tant una qüestió de pressupost, de quantitat de pressupost, sinó de com esmercem aquests recursos, aquests diners. A Espanya i Catalunya no és una excepció, tenim un volum de pleits agafant les 4 àrees, penal, civil, contenciós administratiu i laboral, tenim un volum excessiu. L'any 2012 vam tancar amb 11 milions i mig de pleits, la qual cosa indica que som el país de tota la Unió Europea que té un volum més elevat de litigis. Això hi ha 2 maneres de resoldre-ho, i aquí també ens hem d'emmirallar en països nòrdics. Una manera és fer un sistema de copagament, és a dir, que el ciutadà, per acudir a l'administració de justícia, tingui que contribuir a les despeses que genera, però no amb unes taxes judicials completament desorbitades com les que pretès imposar el ministre Ruiz Gallardón, sinó unes taxes que pugui assumir qualsevol persona. I l'altre és exigir, com a pas previ a acudir a un tribunal de justícia, una fase de mediació, una fase d'arbitratge, de conciliació. El personal administratiu jo crec que sí, que haurien de ser funcionaris, evidentment amb un estatus professional d'exigència de responsabilitats, de resultat, i per tant que cadascú hagi d'assumir les conseqüències de si fa bé o no fa bé la seva feina. En canvi, el cos de jutges i fiscals o secretaris, jo penso que no, que hauria de ser com el sistema anglès que comentàvem, no? I jo opto a aquesta feina, em contracten per un període d'anys determinat i cada X temps m'he de guanyar la confiança de la ciutadania. Funcionaria igual de malament que el dia abans, per tant, per això l'haurem de canviar. Però en quant al temor que pot tenir una determinada part de la població, tot quedarà paralitzat, no quedarà paralitzat absolutament res. La gent pot estar molt tranquil·la. Tot continuarà funcionant exactament igual que el dia anterior. I el que haurem de lluitar serà perquè en els dies i setmanes i mesos posteriors no continuï funcionant igual, no, que continuï funcionant molt millor. Totes les persones que en aquest moment treballen en el món jurídic, per tant, jutges fiscals, secretaris, personal administratiu, advocats, tots haurien de poder continuar l'endemà, sens dubte. El que passa que s'haurà d'establir unes regles de joc d'aquesta continuïtat molt clares. Per exemple, la primera, facilitar que aquell que se'n vulgui anar, perquè fins ara era jutge o fiscal de l'estat espanyol a Catalunya i no vulgui ser un professional a l'estat català, que se'n pugui anar lliurement, faltaria més, està en el seu dret.
els que es quedin s'hauran de comprometre amb el país. Hauran d'assumir que això és un estat nou, un estat democràtic, i que, per tant, la justícia, a partir d'aquest moment, i les normes que la regeixen, emanaran del Parlament de Catalunya, que és la decisió del poble. Per mi, no ja en la nova Catalunya, sinó en la Catalunya actual, hauria de ser un requisit de capacitat. És a dir, un jutge, un fiscal, un secretari, que no estigui capacitat per entendre, ja no dic que el parli ell, però que el parli, que l'escrigui, però per entendre, tant a nivell oral com escrit, l'idioma cooficial del país, que a més de ser cooficial és propi, com és el català, per mi no hauria de poder treballar a Catalunya. Això significa que hem de bandejar completament el castellà del món jurídic, del món judicial? No, en absolut. En l'àmbit de l'administració de justícia, el català i el castellà han de tenir un règim molt similar, molt d'igualtat, deixant clar que l'idioma oficial i preferent és el de la terra, és el català, però qualsevol ciutadà ha de poder-se dirigir oralment i per escrit i rebre respostes, si així ho vol, en qualsevol dels dos idiomes. El tema de que hi haurà una certa exclusió dels castellanoparlants, no, escolta, el que no hem de fer és caure en el parany de tractar a les persones que tenen com a llengua materna el castellà, tractar-los amb el menyspreu que fins ara l'estat espanyol ens ha tractat els que tenim aquesta vessant estrictament catalana. Això hem de tenir molta mà esquerra, ser inclusius, sobretot, no fer fora ningú per raons de llengua i, evidentment, ni d'ètnia, ni de nivell cultural, ni de qualsevol altra cosa.